els mòbils. Què? Em dic Michel Dubois. Tenim molt poc temps. Escoltin amb atenció. Només ho diré una vegada. Ho pots repetir, sisplau? Només ho diré una vegada. No, és que no he acabat d'entendre el nom. Jo em dic Michel Dubois i vostè és Renato. No, sí, el meu ja sí. El sé, jo... I escoltin bé. Som membres de la resistència. La nostra missió és ajudar uns aviadors aviats a escapar-se i tornar a Anglaterra per poder tornar a combatre. Fins ahir teníem una casa franca a Nouvion. Per desgràcia, l'han bombardejada. Va ser terrible. Era un petit cafè, per l'estil d'aquest, amb un propietari per l'estil de vostè. Els van portar a ell i a la seva dona a la plaça del poble i els van afusellar a sang freda. No oblidaré mai la seva expressió dreta allà al mig. Era l'home més valent que he conegut mai. Cantava la Marsellesa i el tercer compàs de la segona estrofa va sonar una terrible descàrrega i es va desplomar damunt les cordes que el subjectaven. I per què m'ho explica a mi tot això? El seu cafè serà la nova casa franca. Ah, miri, no, si em permet que li parli amb franquesa, no és una tria gaire encertada. No, aquesta casa és terriblement perillosa. Hi ha alemanys per tot arreu. Però vostè hi està en bones relacions amb els alemanys. Bé, sí, sí, no. Diguem que ens fem-hi prou, home, quin remei, no troba? Vull dir que siguem enemics no vol dir pas que hàgim de perdre les formes, almenys no pas en el meu ofici. Bé, doncs, senyor meu està a punt de realitzar un gran servei per França. Els aviadors s'amagaran aquí fins que vostè els proporcioni els documents falsificats. Però d'on els trec jo uns documents falsificats? Tindrà un home amagat al soterrani. És un falsificador expert. Ell falsificarà els papers i els hi donarà a vostè. Oh, i no els podria enviar per correu jo aquests papers? Allà on es trobin aquests senyors i així no hauran de venir i els estalvio el viatge, per mi no és cap molèstia, pagaria el segell i tot, miri. Si la carta fos interceptada, li seguirien el rastre fins a localitzar-lo i es trobaria a la plaça del poble sense adonar-se'n, mort. És millor la seva proposta. I on és l'home que ha de falsificar els papers? Oh, val més que vostè no ho sàpiga on és ara. Però de moment es troba en un lloc molt segur.